Aquesta peça s'origina amb uns dibuixos que jo havia fet durant la pandèmia, en els mesos de clausura, de tancament, quan estava vivint en el que és el Raval i només tenia al davant la meva dona, el meu gos i un colom que la meva dona va trobar al carrer i que estava ferit i el va portar a casa i el va estar cuidant. De manera que jo tenia 3 personatges a casa, que eren un ocell, un felí, diguem-ne, un gos i una dona. Pintant-los, dibuixant-los, vaig arribar a la conclusió de que eren un esfinx. Val? I vaig començar a crear una sèrie de dibuixos amb la temàtica de l'esfinx. A partir de llavors, i amb una mica de ganes de complicar la situació, l'esfinx va començar a copular, simplement per fer una filigrana de lo que era el dibuix inicial, per complicar una mica la composició. I la còpula, o no sé si dir-ne follada, o còpula, perquè no sé si les esfinx follen o copulen, va anar complicant i va anar creant aquesta mena de monstruositat composada per 4 ales, 8 potes, 2 caps, que és el que succeeix aquí. Per acabar-ho d'adobar, intento multiplicar-ho per uns miralls i situar-la en un bordell.